Bona tarda a tothom. Comencem aquest ple extraordinari. Primer, abans de res, de donar la paraula a la secretària perquè llegeixi el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació inicial dels pressupostos i plantilla del 2023. Dic que la regidora Xènia Guerra no podrà assistir per problemes de malaltia. Per tant, endavant, senyora secretària, amb el primer punt, sisplau. Es proposa primer aprovar inicialment el pressupost general de l'Ajuntament de Sant Fost de Can Centelles per l'exercici 2020 de la plantilla municipal, d'acord amb el detall annex. El pressupost és de 11.449.645,58. I la documentació annexa que ja tenen tots vostès. Intervencions? Endavant. Bona tarda. L'elaboració del pressupost de l'exercici 2023 s'ha fet fent una previsió prudent i realista dels ingressos i mantenint una congelació dels impostos i les taxes, una línia del govern d'independència on es passa en fos. Per part de la despesa, l'exercici 2023 es troba afectat per l'increment exponencial dels costos procedents de l'energia elèctrica i del gas. Així mateix s'aposta per les energies renovables i es reorganitzen els recursos humans per tal de millorar la gestió dels serveis adreçats a la ciutadania, àrea de contractació, via pública i queixes, brigada d'obres i personal vinculat al programa de les Viles Florides. Es tracta d'un pressupost participatiu que contempla el projecte de rehabilitació i millora de l'eficiència energètica del pavelló municipal número 1, la creació d'un nou espai jove al pavelló municipal d'esports 2 i el canvi de gespa del camp de futbol del pavelló. Gràcies. Intervencions? Endavant, senyor Carles Miquel. El pressupost que avui ens porten a aprovar doncs ens demostra clarament que per vostès el pressupost municipal no és més que un pilar de la seva campanya de màrqueting de cara a les eleccions municipals. Ens parlen d'un pressupost continuista, prudent i realista i ens el porten a aprovar el 28 de febrer. Prorroguem el pressupost del 22, li fan fer equilibris a la interventora municipal amb algunes modificacions de crèdit que en aquest Ajuntament mai s'havien vist per tal d'encarar operacions d'inversió que s'agafen amb pinces i venim aquí el 28 de febrer ara a aprovar el pressupost. I és que, a més, en aquest pressupost incorporen una sèrie de partides que semblen sortir del barret d'un mag. Perquè a dia d'avui, i miri que totes les setmanes sense excepció estem revisant tots els registres d'entrada i sortida de l'Ajuntament, no hem estat capaços de trobar res sobre bona part de les inversions que avui ens porten a aprovar. I de les que ben segur tenen ben estudiat un pla de comunicació al llarg de les properes setmanes. Març és un bon mes per parlar de promeses i de pressupost, perquè el desembre, gener i febrer ja tenim prou notícies amb les festes de Nadal, amb els Reis i amb el Carnestoltes. Però els que ja portem aquí uns quants pressupostos a les nostres esquenes ja estem acostumats a aquestes promeses preelectorals d'Independents Units per Sant Fost. Aquella portada de l'Alba mesos abans de les eleccions de 2011 on s'anunciava un mercat municipal a Can Coromines o la de 4 anys després que anunciava una rambla peatonal a l'entrada del poble des de Mollet al costat de la Derbi, entre la Derbi i la Benzinera. Però no cal anar tan lluny, tristament. Tan sols cal rellegir la revista Alba dels primers mesos de 2019 o la majoria de grans anuncis que ens han anat fent al llarg dels darrers 2 anys i dels que només hem conegut l'anunci. Els ajuts per odontologia, el projecte Radars, les Viles Florides, entre d'altres, han omplert pàgines i pàgines de propaganda i han gastat 0 euros, almenys és el que hi ha aquí a la documentació, en l'execució de pressupost de 2022. I mirin, ja vam fer un repàs de les partides d'inversió que havien pressupostat el 2021, quan vam fer el debat de pressupostos del 22, i hi havia hagut una execució ínfima. Però és que les partides d'inversió que vam aprovar al pressupost de l'any passat, del 2022, aprovades a l'abril, d'1 milió d'euros d'inversió previstos, amb prou feines se n'han invertit 50.000. 50.000 euros en una demolició parcial de l'annex del pavelló 1, que a sobre ha hagut de quedar-se aturada per la precipitació de voler-ho fer de pressa i corrents i sense la planificació adequada.
però no els hi ha tremolat gens el pols, és en gastar, en el capítol 2 de despeses, en gastar més del pressupostat en partides com la Festa Major, 150.000 euros en lloc dels 90.000 pressupostats, o les festes de Nadal, 90.000 euros en lloc dels 70.000 pressupostats. Alguna vegada ja hem parlat aquí del Panem et Circenses dels romans, el pa i circ pels plebeus. Però per això estem aquí nosaltres, per denunciar cada ple on vostès aproven pressupostos que darrere d'aquests focs d'artifici i promeses meravelloses hi ha poc més que paraules. I Sant Fost seguirà sent i el seu govern seguirà fent el mateix que fa 15 anys. I avui ens explicaran que el pressupost preveu la compra d'uns terrenys a Mas Llombard, que canviaran la gespa del camp de futbol, que faran un nou espai jove a la zona esportiva, que invertiran 4.000 euros en la millora acústica de l'entorn de la pista exterior del pavelló 2, que compraran un vehicle nou per la brigada i que iniciaran una via verda al camí de Can Gaig. Però el que no han dit ni li diran a ningú és que la major part d'aquestes inversions estan vinculades a una previsió d'ingrés que arrosseguem des de fa molts anys i que té a veure amb la construcció d'unes naus industrials al polígon de Can Canyelles de Baix. Una inversió que hem pressupostat ja a la partida d'ingressos, a l'impost de construccions i obres i al de taxes d'obres en repetides ocasions des de l'any 2014 i que ara ens hem de creure que va de debò. Causa tristesa veure com inversions troncals del seu govern hagin de dependre d'un pilotasso d'un privat i no estiguin previstes en una planificació de quin poble volem ser en el mig i llarg termini. I suposo que també ens diran que no hem participat. I de fet no ens han donat ni l'oportunitat. Doncs el 8 de febrer rebem un correu del regidor d'Hisenda on ens diu si volem participar en el pressupost. El mateix dia 8 li contestem i li demanem que ens enviï l'estat d'execució de totes les partides d'ingressos i despeses, a més de quina és la proposta del govern municipal per tal de valorar-la o esmenar-la. Uns dies després, el dia 13, dilluns, ens envia l'estat d'execució d'ingressos i despeses, més o menys tancades, ens diu, i també ens diu que no ens passaran les seves propostes en les que està treballant govern, que això es debatrà en el ple. El 14 de març teníem ple ordinari i aquell dia els regidors del nostre grup ens emplacem per estudiar la documentació que ens envia el senyor Fernández per treballar-la aquell cap de setmana. Però no hi som a temps. El divendres 17 ja rebem la convocatòria de comissió informativa amb tots els números fets i tancats. Bé, convé recordar que sempre ens diuen que per elaborar els pressupostos fan participar totes les entitats i associacions del poble. Encara esperem resposta a una instància de l'endemà del ple de l'any passat on els hi vam demanar el detall de quines entitats havien participat en l'elaboració del pressupost de 2022, una instància que mai no ens han contestat. Pel que fa a la plantilla, ens preocupa molt el caos en el que estan. Ens diuen que s'amortitza una plaça de tècnic d'administració general A1 de contractació, la fitxa número 100, SFC 100/1, però és que això ja ens ho van dir l'abril del 22, quan vam aprovar el pressupost i plantilla del 22. Bueno, almenys tinc aquí l'informe d'intervenció d'aquella època i ens parlaven de que ja s'amortitzava aquella plaça. I a l'informe d'intervenció d'aquest pressupost es torna a parlar de que s'amortitzarà la mateixa. A més de la plaça de recepcionista, que no deixa de ser res més que una revenja política i que no tenim cap dubte que aquest ajuntament segurament li acabarà costant molts quartos. En qualsevol cas, posem en dubte la taxa de reposició, doncs es té en consideració l'amortització d'una plaça que creiem, jo ho he advertit avui i no sé si realment és així, però per això ho poso aquí sobre la taula, creiem que ja es va tenir en compte l'exercici passat, però bueno, a nivell de personal ja no hi ha res que ens sorprengui, perquè es creen places i a l'any següent s'amortitzen, com ja van fer l'any passat, ens insisteixen molt en la importància de la contractació i les dificultats que suposa per gestionar el dia a dia de l'Ajuntament i es carreguen la plaça de tècnic de contractació més qualificada de la plantilla, per no parlar de la incapacitat de tirar endavant l'únic procés selectiu de funcionari de carrera que han obert des que van tornar a l'Ajuntament, que és el de la policia local i que tenen bloquejat, vés a saber en quin punt, amb impugnacions de bona part dels candidats. Res, que no cal que els diguem que no donarem suport a aquests números, que només són campanya, que només pretenen omplir pàgines de l'Alba i dels diaris de la zona i que tenen ben poca credibilitat a la vista de l'execució dels pressupostos dels últims anys i de tot el que hem dit en l'exposició. Endavant, senyor Bastida.
Bona nit. Nosaltres ens hem estudiat la proposta que porten avui al ple per aprovació i ens ha donat la sensació de tornar una altra vegada al passat. El passat perquè, bueno, és com la pel·lícula, no? Qualsevol vestigi de que en Comú Podem va estar en el govern i va aquest accent social, ecologista, en defensa dels benestar animal, en defensa dels drets de la ciutadania, de l'habitatge, ha desaparegut. Hem vist com perdem aquest accent social, hem vist com perdem la defensa del patrimoni, la defensa de drets com l'habitatge, en el pressupost que avui ens estan presentant. I diem que s'han perdut perquè deixem de tenir partida pròpia per incorporar partides molt més genèriques. Això què suposa? Suposa una opacitat que estan presentant avui en aquests números amb els que nosaltres no podem saber amb certesa quina quantitat d'aquests diners aniran precisament en temes tan importants com per nosaltres, com és el patrimoni local, com és la defensa de l'habitatge, com és la defensa dels drets socials o com és la defensa dels drets de benestar animal o de drets com poden ser el projecte Radars o higiene bucodental, el servei d'higiene bucodental que també desapareix. Bé, i és que com funciona el pressupost d'independents? El primer pas és crear unes partides genèriques, unes partides que entri qualsevol despesa. Després anem treballant i si resulta que després no tenim diners en aquesta partida, es fan modificacions de crèdit. A més, aquestes execucions del pressupost ho fent la gran majoria per decret, d'aquesta manera ens costa molt més a l'oposició de poder treballar aquesta informació. I finalment, què és el que obtenim? Obtenim una execució del pressupost molt diferent als números que ens van presentar a primers d'any en el pressupost. Llavors, és quan un es pregunta per què serveix el pressupost per vostè? Per vostès, vull dir. Perquè entenguin els de casa, això és com qui ingressa els diners del sou i diu, a partir d'ara, avui, des d'avui, començaré a estalviar 200 euros a la Guardiola per anar-me de vacances a l'agost. I des de la segona setmana agafem la Guardiola i anem traient diners. Al final arribarà l'agost i no hi haurà diners. Doncs això és el mateix. O sigui, fem una partida molt genèrica on diem que invertirem en patrimoni, invertirem en habitatge, però després la realitat és com anem tirant d'aquestes partides per fer unes altres coses que potser són més vistoses o són més fàcils d'anunciar, al final no hi ha diners per coses tan importants com la defensa del patrimoni, la defensa dels drets socials o la defensa de l'habitatge. Ens parlen de què és un pressupost, a més, participatiu. Però desconeixem quantes persones han participat, manca aquesta informació de tot el procés participatiu que han realitzat al llarg d'aquest mes o aquestes setmanes. Tampoc desconeixem bastant les propostes que han presentat la ciutadania i no sabem si hi ha hagut un retorn. Tot això perquè l'han volgut fer amb un Google Forms, que és una forma molt més opaca de disposar d'aquesta informació en comptes d'utilitzar una eina com la que es va crear des de la Regidoria de Participació Ciutadana, que és la plataforma de participació. Bé, i ens diran que, bueno, que també han pogut participar les forces polítiques. Nosaltres no hem participat perquè creiem que no és important, no és necessari que nosaltres treballem un pressupost que després aquests números no quadraran amb la inversió o amb l'execució que s'elabori després. Estem parlant d'un pressupost que al final, si fem comptes, el govern només tindrà, el vostre govern només tindrà 2 mesos per executar. La resta serà el que es trobi el futur govern que surgi electe de les eleccions. També parlem d'un deute, un ratio de deute en aquest pressupost que desconeixem si és verídic o no, perquè no sabem encara si el deute, el suposat deute de Qualia, s'afegirà o no en aquest ratio d'endeutament.
Encara no sabem exactament si això és un deute o bé és un ingrés que va tenir l'Ajuntament. I en aquest cas, si no tenim aquest informe, no sé si és que és per motiu de que ja s'ho trobarà el qui entri en el, després de maig, o no sé quin motiu és. En qualsevol cas, nosaltres donarem no en aquest pressupost, votarem no, perquè considerem que és un pressupost opac, que és un pressupost que retalla drets, és un pressupost que no compta amb partides d'habitatge o patrimoni específiques que puguem valorar si realment és un projecte en futur per al poble. No hi ha previsió, s'estan donant partides que sabem segur, perquè si veus l'històric de despesa d'aquestes partides, veus que sempre s'ingressen, sempre es fa una despesa molt més gran que no pas la que es va pressupostar, com per exemple doncs, biblioteques, la festa és major, la festa de Nadal. Per tant, parlem d'un pressupost poc real, poc seriós i sense garanties d'execució, el qual votarem en contra. Molt bé, alguna intervenció més? Endavant. A veure, en referència a el que sempre es diu quan estem sempre presentant els pressupostos, la participació és un... No sabem què dir, sempre diem participació. Vale. Esquerra ho ha dit en Comú Podem. Però nosaltres presentem un pressupost en el que ha participat molta gent, molts veïns de Sant Fost. Els tècnics municipals han participat al pressupost, han plasmat totes les obligacions legals, les necessitats ineludibles i totes les despeses obligatòries. Els regidors del govern, on han plasmat la seva voluntat política, un consens amb el seu partit, amb Independència Units per Sant Fost, aquelles peticions de les entitats que depenen dels regidors, perquè els nostres regidors sí que es reuneixen amb les entitats. També els regidors que tenen dedicació amb la seva gestió diària, que saben les necessitats de la població, més enllà de les seves regidories. El representant dels treballadors, on s'informen de tots els aspectes del pressupost, en especial del capítol 1, evidentment és el que més interessa als representants, i on ells fan les seves propostes, que estudiarem i treballem. Veïns, treballadors de l'Ajuntament, el programa que hem fet aquest any, la Digues la Teva, on uns 70 o 70 i escaig veïns han dit que volen per Sant Fost, quin Sant Fost volen de fer. També, els vam dir a la resta de partits polítics, no me'n recordava el dia exactament, el 8 de febrer va ser, el 18 de febrer, li diem als representants, als regidors que no formen part del govern, que ens diguin que volen que intentem ficar, no? Però, bueno, per el que tenim entès, només ha respost al PSC, que sí que ens hem reunit, sí que hem tractat el pressupost, sí que hem parlat de què es vol fer, sí que hem parlat de les seves propostes i aclarir conceptes que no tenien clar. Podem ja dir que no volia participar, l'Albert va dir, per tant és una decisió respectable. El senyor Carles Miquel acaba de dir que no ha tingut temps. O sigui, Carles Miquel no sap que no té temps perquè no sap que cada any es presentaran els pressupostos. No sabem si no ha tingut temps, o no sabem si no li han enviat de Barcelona, no? L'Esquerra, el que volen per Sant Fost, perquè clar, els partits, aquests partits, li envien de Barcelona, escolta, s'ha de fer això, ¿vale? No tenen la idea clara de que volen per su poble i esperen a que li diguin de Barcelona, escolta, de Sant Fost hem de fer això, perquè clar, Martorelles, perquè Mollet, perquè ens interessa, no? Bueno, no han participat, no han tingut temps, bueno, és la seva opció. Per això, per Esquerra, això no és participar, el que han fet aquest govern per presentar el pressupost, per ells no és participació.
Hi ha altres governs que diuen, escolta, mira, d'un pressupost de, no sé, de 10 milions d'euros li deixo 15.000 euros perquè decideixin el que volen fer. ¿Vale? Bueno, és una opció. Per nosaltres no és opció. Per nosaltres, escolta, pressupost, escolta, senyors veïns de Sant Fos, què volen pel seu poble? Però nosaltres ho han fet. I 70 persones han dit el que volen per Sant Fos. Home, no sé si són molts o són pocs, però són molta gent que ha participat. El tema de participació és un tema reincident, no? És un tema que, bueno, que sempre es fa servir. No sabem què dir en participació, ¿vale? Sobretot quan estem a l'oposició. Quan estem a l'oposició, participació, que no es pot participar. El que passa és que quan aquest any que està a l'oposició i entra a governar, encara que sigui de la manera que han entrat els senyors d'Esquerra, clar, tot canvia. O sigui, ells parlaven de que hem de participar i ells han fet dos pressupostos. O han treballat dos pressupostos. Un, que no va comptar perquè no va arribar a aprovar-se, que va ser el segon, no? No sé si us en recordeu, aquelles fotos a la llera, tancats en plena pandèmia, que van agafar el Covid i després van haver d'amagar la gent de l'Ajuntament perquè havien Covid. Aquest no el comptarem, però sí que el comptem el que van presentar. Un pressupost, té alguna cosa a dir? Un pressupost que van aprovar el senyor Carles Miquel i el seu govern, on el seu soci de govern, Alberto Bastida, ha dit públicament, no estic dient independents, que ells no van participar. Això ho ha dit el senyor Bastida. Però ens hem assabentat que no és que no va participar l'Alberto Bastida, és que no va presentar ningú membre del seu govern. Les entitats també diuen que no han participat. ¿Vale? Ens ho han dit, és que no sabien ni quin regidor tenien, per tant, com podien participar? No sé si sabeu que els pressupostos, quan es presenten, s'ha de fer una reunió amb els representants dels treballadors per dir, presentar-li el pressupost i, perdoneu, que els representants diguin la seva. Sabeu el que li va dir el Carles Miquel? Els representants, tu saps, Alberto Bastida, perquè tu estàs segur, però jo t'ho dic. Li va dir, aquest és el meu pressupost i no penso canviar ni una coma. Per tant, el tiro endavant. I aquesta reunió la faig perquè és obligatori, és una obligació legal. Si no, no la faria. Això, jo no estava a la reunió, però això es va dir. Tampoc es va recollir el pressupost que va aprovar totes les promeses que va fer a tothom de que si jo entro al govern li pujaria el sou, perquè pujaria el sou a tothom. Els treballadors de l'Ajuntament, els treballadors d'empreses associades, i no tampoc es va recollir. El senyor Carles Miquel va venir a casa seva i li va dir, escolti'm, senyors, aquest és el pressupost. I això és el que es va aprovar, o es va presentar. Aquesta és la participació que entén Esquerra. Quan jo li envio el pressupost de que ens diguin la seva, discutim si hem de... Bueno, discutim no, discuteix ell. Si, això no és arribar a un consens per aprovar el pressupost. Jo li dic clarament, és que jo no li estic demanant que vostè em voti el pressupost. Jo li estic demanant que vostè em digui què vol per Sant Fos. I 18 anys després, Esquerra no sap el que vol pel seu poble. Perquè mai fa cap proposta. Ni una. Ni una. Simplement diuen, no hem pogut participar. No li hem de dir nosaltres que participin. Ja saben que cada any es presenta el pressupost, però mai poden participar. Perquè abans li enviàvem al govern, treballa en un Excel, bueno, tots els governs treballen en un Excel, que estan les partides, estat d'execució, com estan, el que s'havia proposat i el que proposem. Si li enviàvem un plert es queixaven, si li enviàvem buides, escolta'm, si és molt més fàcil, què volen aportar, què volen que el pressupost reculli? Només s'ha presentat al PSC, ningú s'ha presentat, 70 veïns també. Respecte a el que ha dit el senyor Carles Miquel, el PAU, que ho hem fet tan malament que ho hem hagut de parar. Escolti'm, si parléssim a les entitats, li haurien explicat que s'està fent el pavelló 1 per fases, per no perjudicar a les entitats que estan fent servir el pavelló. No ho estem fent per mala planificació, ho estem allargant per no deixar sense
possibilitat de que, que les entitats que estan fent servir el pavelló el puguin fer servir. Tema capítol 1, passem per sobre. Ha fet una esmena ja de dir una revenja política. Una revenja política perquè s'amortitza la plaça de recepció, no ho ha dit clar, és la plaça de la Trànsfuga. Que clar, el senyor Carles Miquel suposo que com arriba a les eleccions està preocupat i vol aquesta plaça per si vol una altra vegada pues, fer això del transfugisme i comprar i tal. Per això està molt interessant que aquesta plaça es mantingui. No és cap revenja, és una plaça que no està ocupada. Per tant, nosaltres entenem que aquesta plaça ara mateix no és necessària per l'Ajuntament. Estem molt limitats d'un punt de vista de recursos econòmics i destinem els recursos a altres places que són més necessàries actualment i és la nostra voluntat. Si el senyor Carles Miquel vol aquesta plaça per un tema d'aquests dels que acostuma a fer, que ara estem a dos mesos de la selecció, suposo que algú estarà tramando, pues, ho sento molt, senyor Carles Miquel. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Endavant. Ara, sembla. Hola, bona nit. Jo només volia fer una puntualització. Alberto, que ens has dit que nosaltres fem les coses vistoses. No? Jo crec que si algú s'endú la palma de fer coses vistoses i que després siguin poc efectives, ha sigut el temps que has estat tu. Per exemple, has parlat del conveni odontològic que es va signar. Nosaltres hem pensat que la millor alternativa per rapidesa i fàcil gestió és utilitzar els ajuts d'urgència per cobrir aquestes necessitats dels nostres usuaris, com ja s'havia fet abans també. No hem previst el conveni odontològic, però garantim que els usuaris quedin coberts a través d'un altre tipus d'ajuda. Que quedin coberts si compleixen els mateixos requisits que s'establien en el propi conveni. Aquell conveni hi ha uns quants requisits, hi ha un copagament. Si es compleix tot el que en aquell conveni s'establia, doncs a través d'un ajut d'urgència social es quedarà cobert les necessitats dels usuaris per aquest servei. Alguna intervenció? Endavant, senyor Carles Miquel. Endavant. No ha tingut temps. A nosaltres ens agrada fer la feina ben feta, però vostès en cap moment han tingut cap intenció de que els diguéssim absolutament, de que els féssim absolutament cap proposta. Els números estaven fets i ja està. Del 13 al 15, no al 16, no hi ha temps perquè nosaltres puguem fer una proposta seriosa com a grup perquè les poguessin incorporar al pressupost. De totes maneres, vostè ha vingut aquí a un debat de pressupostos i ha fet un discurs de debat preelectoral. Vull dir, jo crec que es deu haver confós d'arxiu. Aquest arxiu li pot anar molt bé per un debat a les eleccions durant la campanya i parlen de tot el que va fer malament Esquerra Junts per Sant Fost quan va governar. Perquè la veritat és que no ha parlat ni d'una sola partida. Tot ha sigut una crítica al temps que va estar governant Esquerra Junts per Sant Fost. Semblava que estiguéssim al debat del pressupost 2020. Pressupost que li recordo que es va fer amb unes restriccions al·lucinants en les que no podíem ni juntar-nos en una sala. També diu que Esquerra, Junts, bueno, Esquerra també perquè ha anat més endarrere, que mai fem cap proposta. Doncs escolti, per no fer cap proposta, bé que han continuat molts dels projectes que el nostre govern va començar. Per començar per totes les inversions que havien presentat els projectes que havien presentat en el PUOSC,
el programa d'inversions de la Diputació de Barcelona, el projecte de la col·laboració dels tres municipis a la Serradora per donar feina o emprenedoria. Bé que continuen amb l'Albús, que abans arribava 4 vegades a la Conreria i ara arriba 14, i així pues, podem comptar unes quantes. Bé, no està malament per no fer mai cap proposta. Endavant, senyor Bastida. L'Albús no arriba 14 vegades a la Conreria, eh? Si no, pregunteu als veïns i les veïnes. Responent a la senyora Blanca, a veure, li explicaré com funcionen les ajudes d'urgència social i les diferències també que tenen amb el conveni d'odontologia solidària. No entraré en el debat del que ha dit abans meu i de les coses vistoses i a més, aniré directament a lo més interessant i lo més important per a la ciutadania. L'explicaré com funcionen les ajudes d'urgència social i les diferències que hi ha amb aquest conveni d'odontologia solidària. Per començar, el conveni d'odontologia solidària, aquest servei no es prestava mai s'ha prestat des de l'Ajuntament ni des dels serveis socials. Es prestava des de l'àrea bàsica de salut. I la treballadora social de l'àrea bàsica de salut, del CAP, és la que fa el tràmit a la clínica que hi ha a Granollers. Amb aquest conveni, què aconseguim? Aconseguim treballar directament des dels serveis socials bàsics. Això què significa? Significa poder ser més transparents i fer unes convocatòries més extensives per a la població. Ens estem 2 anys de llista d'espera, que una altra vegada els usuaris i les usuàries hauran d'estar esperant 2 anys fins que li vulguin posar una pròtesi, fins que li vulguin fer una neteja o qualsevol altre servei que estava integrat dins d'aquest conveni. 2 anys d'espera. Això es diu retallar drets. Les ajudes d'urgència social, què són? Les ajudes d'urgència social, com bé diu el seu nom, són d'urgència. És a dir, des de que jo demano una ajuda fins que es paga aquesta ajuda, s'hauria de fer com a mínim, o sigui, com a màxim, 48 hores. 48 hores. Si no, no és d'urgència. Llavors, de dir que ara mateix, tornant una altra vegada, aquesta política de que les ajudes d'urgència social siguin un calaix de sastre on podem pagar d'allà qualsevol cosa, això és gestionar malament els serveis socials. Perquè existeixen des de que es van crear quan estàvem de regidors nosaltres, quan portàvem la regidoria nosaltres, es van crear ajuts de mobilitat, ajuts per habitatge, ajuts de pobresa energètica, ajuts d'aliments, o sigui, les targetes moneder. Es va especificar tot amb les corresponents convocatòries i amb les corresponents reglaments. Llavors no pot dir vostè que amb les ajudes d'urgència social pagarà amb les mateixes que en el conveni d'odontologia solidària, perquè tenen reglaments diferents i tenen quadrants diferents, que tots funcionaran amb l'IPREM, però en el conveni no. En el conveni està reflexat que només, o sigui que tothom que estigui en l'atur pot accedir. O sigui, gent que estigui a l'atur o que estigui cobrant menys de l'ingrés mínim vital i el salari mínim que està interprofessional. O sigui, que són coses diferents. No diguem coses que no són reals. I les ajudes d'urgència social tenim 8.000 euros. Amb 8.000 euros pagarà tot això? Gràcies. Intervencions? Senyor Juan Francisco, Blanca, vinga. En referència a les al·lusions a el que ha dit el senyor Carles Miquel, el tema de la Serradora, no sé si se'n recorda que això ja estava en funcionament abans de que ells entressin, però bueno, és igual, no entrarem. El tema de que no han tingut temps, bueno, jo li dic, no sabem qui guanya les eleccions, qui està al govern i qui està a l'oposició, però si casualitat vostè està a l'oposició, li recordo que té un any d'ara fins al gener o el febrer de l'any que ve per preparar alguna cosa, perquè fan 18 anys que volen preparar i mai tenen temps. I el tema del bus l'anava a contestar, però el membre de l'oposició, Alberto Bastida, l'ha contestat. Per tant,
No diré res més. Gràcies. Endavant, senyora Blanca. Sí. A veure, si algú té una urgència per a fer algun tractament odontològic, es pot fer-li un ajut. No hi ha cap problema per fer-li un ajut. El fet, una altra cosa, el fet de que vostè hagués especificat cada un dels ajuts no significa que hagi fet més ajuts. Ha fet els mateixos posant-los nom a cada un dels ajuts. No hi ha diferència. Pel fet de tenir-ho tot junt en una partida o tenir-ho tot separadet per conceptes, no significa que s'ajudi més o que s'ajudi menys. És diferent. És el mateix. Molt bé, acabat els dos torns. Abans de procedir a votació, voldria clarificar un parell de coses. A veure, anem per pams. A veure, sobretot el tema del conveni de l'odontologia, senyor Bastida, vostè i jo vam signar el conveni quan estàvem en l'equip de govern, val? I dit per... Una cosa és signar un conveni i una altra cosa és tirar endavant un conveni, val? I dit per propis tècnics, no sabien com tirar endavant aquest conveni. Per tant, per signar un conveni, per quedar bé i quedar en els mitjans de comunicació i dir lo bueno que somos, no val la pena. Fem les coses i gestionem bé... Senyor Bastida, no l'interrompo, sisplau. Gestionem bé les coses, és a dir, els diners estan per gestionar correctament. I també ens trobem que tenim moltes partides, molt ben detallades, però després arriba a final d'any i no en gastem ni un euro. Perquè, i tots som responsables d'això, tots hem governat aquesta legislatura, no només independents, aquí hem governat tots. I vostès tampoc van gastar res. Ben poca cosa van gastar, val? Vull dir, a veure, és un pressupost. La pròpia paraula ho diu, pressupostar. Durant un any, miri el que pot passar. Miri el que aquesta legislatura que ha passat cada any. Un any una cosa, un any següent una altra cosa, i mira com hem acabat, hem començat i com hem acabat, val? Per tant, les modificacions de crèdit, he sentit aquí, és que he sentit cada cosa, i jo al·lucinava, jo pensava, estem en un ple municipal o estic somiant o veient una sèrie de Netflix, que haig de preguntar-li al senyor Carles Miquel quina deu ser la que deu veure, que estem preveient un ple municipal. Què vol dir això de que no es fan modificacions de crèdit? Escolti, vostès quan governaven també n'havien fet. És molt normal fer modificacions de crèdit. No som tan perfectes com vostès, no sóc tan perfecta com el senyor Carles Miquel, que sap exactament que aquella partida gastarà durant tot aquell any, l'importa exacte per no fer cap modificació de crèdit. Hem tingut una pandèmia, que vostès molt bé estan cada dia dient-nos el bé que han gestionat, amb unes modificacions de preus que ens han pujat en tots els sentits, i això... evidentment ens ha repercutit en els pressupostos. I per això hem fet moltes modificacions de crèdit i moltes coses han pujat més del compte. Val? Molta gràcia al senyor Carles Miquel, que després diu que nosaltres fem campanya de màrqueting, ja no els interessa, estan parlant i no els interessa, i que estem a l'alba al mercat municipal i que posem l'entrada peatonal on hi havia abans la derbi, etc. Miri, i que si els projectes radars, que si les viles florides, però si les viles florides les estem fent, si els projectes radars li hem canviat el nom i l'estem continuant fent, moltes coses s'han anat continuant fent. Però a mi em fa molta gràcia això de l'entrada peatonal de la derbi. Aquest projecte no era nostre. A veure si vostè ho acaba d'entendre, i el senyor Conesa també ho acaben d'entendre, tots dos. Aquest projecte no era nostre. Era de Martorelles. Sí, senyor, del senyor Romualdo. I em va demanar... Sí, sí, senyor Carles Miquel, vam fer una roda de premsa i em va demanar presentar-la en l'equipament de la serradora. I li vam dir que sí, sap? Però no ens culpi a nosaltres. Nosaltres estàvem a favor d'aquest projecte. Home, l'entrada de Sant Fost quedava completament ben digna. Però no, si el projecte no es va tirar endavant, no va ser per independents, perquè no el va presentar independents, va ser per independents de Martorelles o com creies oportú. I el mercat municipal, escolti, si es va desdir el promotor perquè va haver-hi una crisi econòmica, tampoc no vam poder tirar endavant en aquest sentit, però sí que el teníem perquè el projecte es va presentar.
Em fa molta gràcia les inversions del PUOX, de la Diputació... Home, clar, si no, el que no farà Independència, i crec que és una de les coses que sempre ha fet bé, és perdre cap subvenció, i nosaltres no estem disposats a perdre cap subvenció. Nosaltres véssim subvencionat potser diferent, com vostès. Val? Per això hem aconseguit els fons europeus per acabar el pavelló 1. I el pavelló 1, com ja he dit moltes vegades, i hem transmès moltes vegades, les estem fent les modificacions o les obres, les estem fent d'acord amb les entitats esportives que utilitzen el pavelló 1 i, evidentment, també amb la pròpia escola. Per això, en les vacances de Nadal vam fer una primera fase i ara començarem. Quan es pugui, i ja estem fent tota la tramitació, la segona fase, intentant molestar el menys possible d'una obra complicada i difícil al dia a dia dels nostres nens i de les nostres entitats esportives. En el pressupost hi ha una sèrie d'inversions que depenen d'un ingrés. Sí, senyor Carles Miquel, però miri, sap què passa? Jo ja sé que es va dient pel poble que no es farà, ni es canviarà la gespa, ni es farà res del que hi ha aquí. Però miri, s'agafa abans un mentider que un coix. I li ben asseguro que n'ha dit tals moltes, de mentides, però jo no seré qui li diré quines són les que ha dit. I els fets ens donaran a nosaltres la raó, no a vostè. La gespa es farà, i l'espai jove es farà, i ben aviat tindrà notícies. I tot el que hi ha en aquestes inversions es farà. Per tant, nosaltres estem tranquils, nosaltres creiem que presentem uns pressupostos molt dignes, uns pressupostos molt reals, uns pressupostos on realment agafem les necessitats socials del nostre poble, uns pressupostos que fem el canvi climàtic, que estem intentant ajustar-nos i adequar al que l'Agenda 2030 ens demana, i uns pressupostos que realment, pactats amb els sindicats, que estan totalment d'acord amb els sindicats, en el qual en el capítol 1 doncs, estem remodelant i organitzant el capítol 1 tal com s'està treballant el dia a dia de Sant Fos. Me sembla que no em deixo res més. Ah, sí, l'última cosa, abans de procedir a votació. Ningú ha dit, una altra cosa, ningú ha dit que hi ha hagut uns 200.000 euros d'estalvi de la bona gestió del porta a porta en el tema de la recollida de la poda. Vull felicitar aquí, públicament, a la persona, al tècnic que ha portat aquesta gestió, perquè realment ha fet una gestió extraordinària. 200.000 euros, és un estalvi considerable. Ningú ho ha dit, aprofito i ho dic. I també dir-vos que és un pressupost que està en l'increment del capítol 1 la valoració dels llocs de treball que hem negociat amb els propis sindicats. És un pressupost que també indica que apostem per les energies renovables i és un pressupost on els ingressos són reals i recordeu que hi ha congelació de taxes. I ens estem en sortint. Per tant, dit això, procedim a votació. Jo crec que el resultat de la votació ja us la podeu imaginar, tot negatiu, però jo estic molt orgullosa d'aquest pressupost. Endavant, procedim a votació. Vots en contra, sisplau. Vots a favor. Hi ha empat. Tornem a repetir. Vots en contra. Vots a favor. I sí. Queda aprovat per el vot. Clar. No, vots en contra vostres, que ja ho sabia, que vosaltres votaríeu en contra. Val? Com sempre. Sempre, evidentment, no podia faltar això. Segon punt de l'ordre del dia. Ara ja he perdut el segon punt. És el tema del pla estratègic de subvencions 2023-2027, oi? Sí. 25, perdó, ja afegia dos anys més jo ja. Endavant, senyora secretària. Es proposa primer aprovar el pla estratègic de subvencions de l'Ajuntament de Sant Fos pel període 2023-2025, sempre subjecte a les disponibilitats pressupostàries de cada anualitat. I segon, publicar el portal de transparència de l'Ajuntament el pla estratègic de subvencions pel període 2023-2025. Alguna intervenció? Endavant, senyor Bastida. Bé, com de la mateixa manera que nosaltres ens hem votat en contra
pel motiu del, entre altres coses, de que no teníem el conveni d'odontologia solidària. Aquí tampoc està el conveni d'odontologia solidària. Amb la resta, doncs, estem a favor, amb la qual ens abstindrem. I vull recalcar, perquè abans no hem pogut, nosaltres no hem guanyat res amb la signatura del conveni d'odontologia solidària, perquè de fet vau ser vosaltres, que nosaltres ja estàvem fora del govern, quan la vau publicar a l'Alba. O sigui que no és que nosaltres l'únic que estem fent és intentar lluitar pels drets de la ciutadania, perquè creiem que és bo que tinguem un servei que només ofereix un ajuntament, com és, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, aquí a Sant Fost. De fet, aquest conveni està inspirat, té les documentacions, té el reglament, té els formularis i les instàncies específiques. Ho té tot treballat i consensuat amb l'Institut Bàsic dels Serveis Socials de Barcelona. Amb la qual cosa, això que els tècnics no sabien, això és primera notícia, perquè ho vam treballar tot des de l'Institut de Serveis Socials de l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies. Molt bé, alguna intervenció més? No? Miri, senyor Bastida, també m'he deixat una cosa, ja que vostè aprofita el seu segon torn de paraula per tractar el tema anterior, dir-li que vostè també va fer un procés participatiu que va costar uns diners. Nosaltres hem fet un procés participatiu que es diu Digues la teva, que no ha costat ni un duro. Per tant, de vegades les informacions les hauria de saber. No fa falta, no li dono el segon torn de paraula, perquè és que si no aquí no acabarem mai. Però clar, estàvem parlant del tema de les subvencions, val? Jo li dic que el tema de participació, vostè que va fer un procés, torno a repetir, amb la Diputació, va haver-hi un cost i va haver-hi molt poca participació. Nosaltres amb aquest de Digues la teva, que ha sigut una cosa molt interna, hem tingut una participació del tot molt bona per part del poble, que ben aviat doncs farem públic. Alguna intervenció més? Hem dit que no, doncs va, senyor Bastida, endavant, al segon torn. No va ser amb Diputació, va ser amb una empresa privada amb una subvenció de la Diputació de Barcelona. I tot just quan s'anava a iniciar el procés participatiu em va fer fora del govern, amb la qual cosa no vaig poder fer el procés participatiu, òbviament. Però de tota manera el que està treballant, el que s'ha pagat precisament és la plataforma de participació ciutadana, que vostè està dient que s'està tirant a les escombraries els diners públics, però la plataforma de participació ciutadana que es va treballar des de l'àrea que portàvem nosaltres i que continua actualment, l'heu pagat també aquest any i no heu fet ús d'ell. O sigui que això que el Google és gratuït, bueno, és gratuït, no? Perquè teniu també unes eines que esteu pagant i que no les heu utilitzat. Senyor Bastida, no està pagat. Procedim a votació, si us plau. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, moltes gràcies a tothom. S'aixeca la sessió.